Hola, molt bona tarda. Una vegada més amb una roda de premsa d'Esquerra Republicana. Avui parlarem dels temes econòmics de la nostra ciutat, també de les polítiques socials. Avui és un dia especial perquè és el nostre tancament de campanya, que en breus moments començarem amb la festa de final de campanya, cap a les 8. Tenim els diaris estrets, també tenim un cremat, cervesa artesana. Però bé, primer de tot volem fer aquesta roda de premsa en companyia d'en Carles Ferrer, el número 3 de la llista de la candidatura d'Esquerra Republicana, i la Roser Casanovas, que ens parlarà de les polítiques socials, que també estan a la llista de número 6. Bé, doncs, com vulgueu. Carles? Bones. A veure, a nivell de política econòmica, nosaltres fem una lectura de la realitat econòmica de Calella en 5 grans pilars. Un és el sociosanitari amb l'Hospital de Calella, que és l'empresa més gran que tenim i que és la que genera més volum de feina i de negoci. L'altre és un dels pilars tradicionals de l'economia calellenca, que és el turisme, el comerç també, que ha estat molt lligat també als darrers 40 anys a la dinàmica, i dos àrees noves, una molt important també, que és l'economia de la ciutat dormitori, la gent que ha decidit viure a Calella però que treballa fora, i la gent i l'últim punt, que és una mica un calaix de sastre, però que creiem que és molt important perquè és un dels generadors de treball més importants, que és l'emprenedoria, les microempreses, la gent que decideix engegar negocis a Calella i que genera feina directa. Per anar directe al gra, propostes que tenim per a aquests 5 àmbits diferents. A nivell de comerç, que ja n'hem parlat diverses vegades, és millorar l'aparcament i l'accés al centre de la ciutat per la gent que ve de fora a comprar Calella i a visitar-nos. Conjuntament amb els comerciants, amb les associacions, el que també volem fer és entrar en una dinàmica de converses, de treball, i trobar solucions per fidelitzar el comerç, per fidelitzar la clientela. Nosaltres hem pensat en una possible targeta de fidelització de clients amb diferents opcions, però que n'hem d'acabar de parlar. I l'altre gran tema que també volem afrontar aquest mandat és el tema de la compra online, que és una de les grans amenaces pel comerç tradicional, però també una de les grans oportunitats. El que volem és facilitar d'alguna manera, també treballant amb el sector, poder facilitar l'accés al comerç electrònic en el petit comerç de Calella. A nivell turístic, tenim molt clar que el turisme ha canviat tant aquests darrers 40 anys que s'ha convertit en una indústria d'alta tecnologia. Nosaltres reconeixem que és un tema complex i qui entén són els empresaris i els professionals del sector. El que volem és coses petites. Posar una oficina d'atenció turística a la plaça Vicenç Ferrer per dinamitzar la zona i per moure flux de visitants cap al centre. 2. Volem fer una ruta de patrimoni de la ciutat, museïtzant, posant en valor el patrimoni que tenim, posant senyalització a Calella per tal que la gent pugui conèixer aquests temes. En temes ja de més calat, de més envergadura, volem reformular la manera que tenim d'interaccionar amb el sector turístic, amb els professionals, establint una conversa fluida, trobant quins són els seus punts forts i quins són els nostres punts forts. I, finalment, en tema turístic, el que volem explorar és la implementació d'un laboratori turístic, un laboratori d'anàlisi de dades, en què el sector aporti les dades i experts en anàlisi de dades, en Big Data, puguin extreure informació que sigui útil perquè retorni en el sistema. En temes de ciutat dormitori, de la gent que viu a Calella però treballa fora. Les maneres de treballar estan canviant, entenem que en el futur treballarem més a distància, més teletreballarem i per tant el que volem fomentar són espais de coworking, espais de teletreball, facilitar que en el futur la gent que
treballa fora i viu a Calella pugui passar més temps a Calella. Finalment, amb el tema de l'emprenedoria, que és el tema més que volem tractar amb més cura, perquè és el que pot, cuidant aquest sector, cuidant els emprenedors, facilitant-los la seva feina, podem generar nous llocs de treball que són fonamentals perquè les taxes d'atur que tenim a Calella són de les més altes de la comarca i per tant el que necessitem és cuidar aquesta gent que comença, donar-los facilitats, ajudar-los en el seu camí, que són els moments més difícils, i el que volem fer és posar tota la maquinària de l'Ajuntament en promoció econòmica a ajudar aquesta gent. Finalment, i sense voler entrar en matèria, el tema de l'hospital. És obvi que és un tema que pertany al Departament de Salut, estem a les seves mans, a les mans dels professionals, un cop més la gent que en té en el tema, i el que estem esperant és que facin la seva diagnosi del que necessita l'hospital. A partir d'aquí, defensar l'hospital a totes, perquè és una de les grans fonts econòmiques de la ciutat, i el que sí que volem fer des de la part de l'Ajuntament és crear lligams amb el sector hospitalari. Nosaltres hem pensat sempre des del sector de l'educació, volem trobar maneres de crear àrees de formació en l'àrea de salut, prop de l'hospital, per crear professionals que puguin entrar en el circuit de foment de la feina que genera l'hospital. I nosaltres hem pensat això fer-ho a través de l'Hostal Vell i donar-li una funció en l'àrea d'educació. I bàsicament, molt resumidament, són aquestes les grans propostes del nostre programa en temes d'economia i turisme. Molt bé, gràcies, Carles. Roser Casanovas, que ens explicarà les polítiques socials, que a més sembla que ens han interpel·lat darrerament. Sí. Podràs fer algun comentari si vols afegir-lo. Bé, bona tarda a tothom. Doncs sí, parlaré de les polítiques socials en dos grans blocs, cada un d'ells té uns petits apartats també, però m'agradaria diferenciar aquests dos grans blocs. En primer lloc, des d'Esquerra Republicana volem que sigui Calella una ciutat plural, lliure d'agressions de gènere i de discriminacions. Dic que aquest és un dels primers, és el primer gran bloc perquè són polítiques més transversals, coses que afectaran a tot el consistori, i que no són coses tan concretes i tan palpables, però que han de ser a tot arreu. Mesures per aconseguir aquesta ciutat plural seria, per exemple, l'obertura d'un punt d'informació sobre drets civils on puguin adreçar-se les persones que es trobin en qualsevol tipus de discriminació, ja sigui de gènere, per condició sexual, o per edat, per condició social, doncs un lloc on puguin adreçar-se per aclarir els seus dubtes i per ser assessorats. També volem que Calella s'adhereixi a la xarxa de ciutats i pobles pels drets humans, i no només això, sinó dotar-ho amb actes, activitats, amb actuacions per aprofundir i per fer palesa aquesta implicació del poble o de la ciutat amb els drets humans. Un altre, dintre d'aquesta ciutat plural que estem parlant, doncs creiem que les polítiques relacionades amb feminisme han d'estar presents de manera transversal des de qualsevol punt, i hem de trencar amb les discriminacions i amb les discriminacions que estan normalitzades per al sistema. Creiem que una de les mesures seria crear un punt d'informació i assessorament a les dones, un CIAT, que es podria ubicar en qualsevol, en el punt de drets civils, en el centre cívic, per exemple, que hem parlat en altres moments. Lluitar també contra la precarització i la pobresa femenines, per exemple, amb beques o amb prestacions per la llar d'infants, per dones que són cuidadores. També creiem que és una altra manera de visibilitzar l'aportació de les dones a la ciutat, mitjançant ressaltant o premis als carrers, places del poble, que hi hagi reconeixement donant nom de dones importants de la ciutat al llarg de la història a places o espais de la ciutat. I sempre s'ha de treballar des de sempre i en tots aquests temes sensibilitzar els més joves, els estudiants, etc. Un altre gran col·lectiu que volem remarcar i que surt en el nostre programa és totes les polítiques per al col·lectiu LGTBI.
també és unes polítiques que han de ser transversals i s'han d'impulsar els drets d'aquest col·lectiu, s'han de treballar des del personal de l'Ajuntament, conèixer com tractar com incloure'l o com normalitzar la seva participació a la ciutat. Fins aquí el tema de la ciutat plural. Pel que fa a més qüestions a el que seria d'acció social, el que anomenem nosaltres acció social, diferenciem 4 punts, que tots ells són molt importants perquè les polítiques socials creiem que això no són tan visibles, no és urbanisme, no es veu tant, però creiem que són vitals per qualsevol ciutat i sobretot per Calella. La primera seria l'habitatge, després parlarem també de vulnerabilitat, de nova ciutadania i per últim de persones grans. Pel que fa a habitatge, partim de la base de que l'habitatge és un dret i una necessitat de totes les persones i que no ha de ser exclusiva, no ha de ser només un bé de consum, no? O sigui que no ha de ser que hem de garantir que totes les persones puguin accedir a un habitatge i el puguin mantenir. Per això creiem que cal reforçar les polítiques, que cal reforçar el parc de lloguer assequible a Calella i ja sigui fent nova construcció o amb habitatges desocupats. Un altre gran tema que va molt lligat a l'habitatge és el tema de la pobresa energètica, que s'hi ha de lluitar cada mes i s'ha d'acabar amb els talls de qualsevol subministre a qualsevol família del nostre municipi. Per això creiem que s'hauria de fer un punt d'assessorament, un punt d'informació sobre energia i que s'ha de capacitar, s'ha d'empoderar molt a la població perquè puguin discernir, puguin ells escollir dintre de les possibilitats que hi ha quin ús volen fer de l'energia a nivell domèstic, tant per l'estalvi com per també les qüestions mediambientals. Pel que fa a la vulnerabilitat, doncs es sent i es repeteix i de fet és així que el nivell d'atur a Calella és alt i creiem que s'ha de treballar més en xarxa, cal dotar de més contingut, cal enfortir el Consell Municipal de Salut i de Serveis Socials per generar sinergies i per fer-nos més forts i poder treballar més bé per lluitar vers la vulnerabilitat a Calella. Molt important també les polítiques preventives i defensem des d'Esquerra la creació d'un pla d'inclusió social que vinculi encara més les persones amb risc d'exclusió amb l'ocupació. Sí que són polítiques que es fan, però creiem que cal reforçar-les i treballar més en aquest sentit. I creiem que també és molt important que les situacions socials a vegades requereixen una resposta ràpida i creiem que fa falta un protocol per poder tenir un protocol, un circuit per poder funcionar en les situacions d'emergència que n'hi ha i no són poques. També perquè la política social flueixi millor i també per empoderar la ciutadania creiem que és molt important també crear un catàleg dels recursos socials que hi ha a la zona. Quins requisits i quins drets i quins deures té la ciutadania i on poden, la persona que es troba en aquesta situació, quins requisits i quina manera pot accedir a certes prestacions. També creiem apostem i creiem que hi hauria d'haver un pis d'acollida, un espai per situacions puntuals d'especial emergència. Un altre punt molt important és el de nova ciutadania. La població, Calella hi ha una gran diversitat ètnica, que està valorada en un 17-18% de la població i creiem que gestionar la diversitat des dels valors republicans. Fer del padró el que és un recurs administratiu per saber la quantitat de persones que viuen al municipi, creiem que ha de recuperar aquest sentit i creiem que hem de garantir espais comuns de participació entre els diferents col·lectius o les diferents cultures i ètnies que convivim aquí a Calella. També un altre programa, una altra cosa que hi creiem molt és amb el tema de mentoria, amb el voluntariat, que es puguin relacionar persones calellenques de tota la vida amb persones nouvingudes i que, en certa manera, els tutoritzin, els acompanyin en el seu procés d'acollida i trenquem una mica barreres i discriminacions que hi ha. Millorar les vies d'accés, per aprendre l'idioma, creiem que ha de ser una cosa molt fàcil i molt accessible per tothom, així com també a formacions independentment de la situació administrativa que tinguin les persones.
I un altre cop ho repeteixo, però crec que sí que és molt important, és la sensibilització i treballar per les noves realitats que les tenim i que no podem viure d'esquenes a les noves situacions que es donen. Ja per últim, però que també jo ho defenso i crec que és superimportant, és el tema de les persones grans. Creiem, Ho defenses tu i defensem tothom. I tant, i tant, que ho defensem des d'Esquerra. Doncs bé, hi ha un percentatge molt gran i hi ha una tendència que les persones grans, doncs, no, la piràmide, doncs, es veu que la població envellim en general, doncs creiem que els hem de tenir molt en compte. Apostem per la creació d'un Consell Municipal de Persones Grans perquè puguin entrar a l'Ajuntament i puguem sentir la seva veu. També creiem en crear un espai públic per persones grans, en places de centre de dia, en places de residència, potser amb un servei també de menjador per persones que viuen soles o que no poden fer-se els àpats. I per totes aquelles persones, que és molt comprensible, de fet jo crec que tots ho volem, quedar-se al domicili més temps, doncs dotar de recursos, per exemple, de productes de suport, d'una cadira, de productes de suport bàsics perquè les persones puguin viure amb les màximes comoditats possibles, el màxim temps possible en el seu domicili. Dit d'una altra manera, crear un banc d'ajudes tècniques domiciliàries. També volem estar al costat de les persones cuidadores, més perquè potser sí que se'n fan de coses, però creiem que és un col·lectiu que són a vegades molts anys de la teva vida que dediques a cuidar una persona gran, que és una cosa molt poc agraïda, molt dura, i creiem que s'han de formar aquestes persones i han de tenir recursos de suport emocional, grups d'ajuda mútua, potenciar molt més perquè la tendència és que la població envelleixi i creiem que s'han de recolzar molt més aquestes persones. I també un altre tema que creiem que hi és i que també està bastant amagat i volem treballar-hi per evitar-lo és tota la qüestió de maltractaments o de crear un protocol d'entrada per prevenir els maltractaments per les persones grans. Moltes gràcies. Molt bé, Roser, moltes gràcies. Com veieu, aquests darrers dies hem intentat fer unes rodes de premsa emmarcant les coses més importants, les mesures programàtiques que tenim en aquestes 200 mesures dins del nostre programa electoral. Hem intentat que siguem partícips, tota la colla, tot l'equip que tenim ben preparat per liderar el canvi a la nostra ciutat. I bé, no sé si hi ha alguna pregunta. No? No hi ha cap pregunta avui. Vols afegir alguna cosa, Roser? No? D'acord, doncs ho deixarem aquí. Hem fet una campanya molt en positiu i crec que ara toca celebrar-ho com a gran acte final de campanya. Per això us convidem, estem aquí a la plaça de l'Església, ara començarà el concert dels Diaris Estrets, tenim entrepans, tenim beguda, us esperem perquè així farem un gran acte de final de campanya per poder xerrar i compartir els dubtes que encara tingueu. I recordeu que demà estarem fent campanya pel carrer i el que diem sempre, ens veurem als carrers, sigui quin sigui el resultat del diumenge. Moltes gràcies.